Bon dia, estem a Sant Kilda, Melbourne, són les 6:30 del matí, ens anem cap a Phillip Island, al circuit de MotoGP, per veure els nostres campions, els nostres cracs, guanyar totes les carreres i tenir moltes victòries. Deixar la bandera de Catalunya i Catalunya ben alt. Intentarem com a objectiu donar la nostra bandera a un dels campions. Ja estem de camí al circuit de MotoGP de Phillip Island. Bona música, bona companyia. Say hello. I esperar que els nostres Catalan riders will go to the glory and the victory today. The weather is so good. The weather is really cloudy, but the feelings are very, very hot. And this is the important. Força Catalunya i Riders Catalans, let's go to the... Senyores i senyors, hem parlat amb l'organització, el més segur és que li podrem, si para aquí i després del campionat, li podrem donar la bandera. No li donarem la independentista perquè no la pot acceptar per als seus sponsors, però li donarem la catalana. Ensenya la bandera, show the flag. Marquez is in third. Yes. He's been on points, yes. Okay. Thank you. Thanks a lot, man. A veure, en el pòdium, està a punt d'acabar i ja li hem donat la bandera perquè li donin la catalana i ara pararà i la donarà, espero, si no és perillós ho farà. Una abraçada. Give me a kiss. Márquez! Espargaró, ve! Hold the flag, you. Ponla aquí. Don't take it. Señal de la bandera, coño. Ah, no, maybe in the Ahora sí a la bandera. in another lap, maybe. You're not going Another lap. They don't go around for a second. I'm sorry. It was having too much fun. Fatal. Ja ha sortit la musiqueta aquí que ha guanyat l'altre Espargaró, si hem de ser independents ja o ja. Si n'estic fart que ens prenguin el pèl, que nosaltres lluitem perquè ells s'emportin els mèrits. I ens havien dit que l'organització que ens agafaria la bandera la teníem preparada, teníem 50.000 tios a darrere espanyols que estan en... 50.000 persones espanyoles que estan en contra de nosaltres perquè sabíem que li donaríem la bandera catalana, que no li volíem donar la independentista perquè sabíem que no l'agafaria, però l'havia separat del rei i agafat l'espanyol. O sigui, molt malament. Això no acabarà així, hem d'anar per la independència ja. Que és una vergonya que el tio de Cervera hagi d'agafar la puta bandera espanyola quan guanyi el campionat del món. Hauria d'agafar la catalana, o sigui, fins als collons n'estic. Una abraçada a tots, Phillip Island, Melbourne, Victòria, Austràlia, Ramon que no és bonet. O sigui, allà són uns... Ole! I a més ben lentets, uf! Això és per Catalunya. Quina passada, que guapo.